Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi. En aquesta ocasió, aparquem la furgo i pugem a un avió per anar a París. Avui no hi ha carretera ni quilòmetres, només carrers, places i monuments. Si voleu passejar per París amb nosaltres, seguiu-nos. Avui ens dirigim cap a l'eix dels grans bulevards i ens trobem amb dos imponents arcs. La Porta de Saint-Denis, construïda el 1672, i la Porta de Sant-Martín, construïda el 1674. Les dues estan dedicades a Lluís XIV per commemorar les seves victòries militars durant el seu regnat. Ens trobem davant de l'Ajuntament de París. És la seu del govern municipal des del segle XIV i l'edifici actual és d'estil neorenaixentista que data del segle XIX. Passejant pels seus carrers, trobem coses, si més no, un tant curioses. És l'única torre que queda en peu de l'església que hi havia aquí, que va ser destruïda durant la Revolució Francesa al segle XVI. Va ser el punt de sortida del Camí de Sant Jaume i avui en dia destaca com una torre solitària enmig de la ciutat. El riu Sena és l'eix històric de París. Al llarg del seu recorregut hi trobem més de 30 ponts, des dels més antics fins als més moderns, que uneixen les dues ribes i les illes del centre. Passem per davant de Notre Dame, però avui no la visitarem. És d'estil gòtic, principalment gòtic flamíger, i es va construir entre els segles XIII i XV. És una de les esglésies gòtiques més boniques del barri llatí. Destaca pel seu doble deambulatori, és a dir, el passadís que envolta l'altar major. I per les vidrieres modernes que conviuen amb l'arquitectura medieval. El riu Sena és una comunicació viva. Avui combina transport de mercaderies amb els vaixells turístics que permeten recórrer París des de l'aigua, tal com s'ha fet durant segles. Pot transportar mercaderies equivalents a centenars de camions amb una sola barcassa, reduint així el trànsit i la contaminació a la ciutat. Un fet històric del Sena
és que es va desbordar greument l'any 1910, inundant carrers i edificis del centre de París durant temps. Ens trobem a la Place Dauphine, o la plaça Dauphine. El Palau de Justícia. Això deu ser per la Val del Ribera. Segurament. Durant segles va ser residència reial i avui continua sent un centre clau de la justícia francesa. Les Bouquinistes són els famosos quioscs verds del voltant del Sena. Existeixen des del segle XVII i venen llibres antics, gravats i postals. Formen part del paisatge més emblemàtic de la ciutat. L'église de Saint-Sulpice. Anem entrant a l'església del Sant Sulpici. Anem a veure si ens agrada. És una església d'estil barroc, amb elements clàssics. Es va construir principalment als segles XVII i XVIII. Al seu interior hi trobem obres realitzades al 1849 i 1861 per Delacroix. Jacob lluitant amb l'àngel, Sant Miquel vencent el dimoni i Heliodor expulsat del temple. Aquí davant tenim els jardins de Luxemburgo. Anem a veure si podem entrar. Hem entrat als jardins de Luxemburg. És molt gran tot això. Aquí ens perdrem. Hi trobem una exposició temporal d'art contemporani. Mira aquest parell. Què? Això dic jo. Esteu cansats? Esteu fent un recesso. Ai, quines pintes de ressegaus. L'esforç. Simula un dels treballs d'Hèrcules. És un edifici històric construït al segle XVII per la Maria Mèdici. Actualment acull el Senat, la cambra alta del Parlament francès. Quantitat de gent. Els barquets aquests que he dirigit. I aquí tenim la Torre de Montparnasse. Aquí anirem demà. Construïda al segle XVII per ordre de Maria Mèdici i està inspirada en els jardins italians. Inaugurat el 1782, va ser un dels primers teatres de París concebut com a teatre nacional, obert al poble i no només a l'aristocràcia. Lluís XV el va fer construir com una església dedicada a Santa Genoveva, patrona de París. Però amb la Revolució Francesa va canviar de funció i es va convertir en un mausoleu laic per honorar les grans figures de la nació.
El 1851, un físic francès anomenat Foucault va demostrar que la Terra gira sobre si mateixa. El famós pèndol no és decoratiu, és un experiment científic real que va deixar bocabadat mig París. Aquí tenim la Facultat de Dret. Aquest edifici d'aquí davant és l'Ajuntament de Barri. I aquí al costat, el Panteón. Brutal, París, brutal. Bueno, he anat en el camino. Els tinc els dos cansadets. Ara continuem, vinga. Després de 26.000 passes i 18 quilòmetres, què? A sobre escales, I després de tant caminar i admirar, un bon sopar i a descansar. I en el proper capítol, des de l'Arc del Triomf, baixarem per Champs-Élysées. Mira. 8.500 passos i 6 quilòmetres. Pel camí admirarem edificis emblemàtics. Entrem al Museu Orsay i acabarem el dia pujant a la Torre de Montparnasse. Ens acompanyeu?